Una de les conseqüències molt visibles dels aiguats encara són alguns camins municipals, sobretot de la plana del Montsià i del terme d'Alcanar, just quan està a punt de començar la campanya de cítrics i en poques setmanes també ho farà la de l'oliva. Dani Camacho, els principals camins són transitables, però alguns veïnals encara no ho són, no? Així és, on més danys hem pogut veure aquí a la plana del Montsià ha estat el terme municipal de Masdenverge, on ens trobem ara mateix. Aquí, al nostre darrere, tenim una finca d'oliveres. N'hi havia una setantena, però a causa dels forts aiguats, ara només en queden una dotzena, podríem dir. Aquesta finca se troba al costat mateix del tram final del barranc de la Galera, on el passat diumenge va baixar amb moltíssima força a causa d'aquests aiguats que van afectar sobretot la comarca del Montsià. Hem pogut parlar amb alguns dels pagesos que es trobaven per aquí pels camins municipals, també molt afectats, ara quan està a punt de començar la campanya de l'oliva. Ens han explicat que els camins estan afectats i que esperen poder-los arreglar abans de que comenci la campanya. Bastant de mal. A nosaltres aquí se mos han dut tota la valla del barranc, mos ha fet un boquet allà i aquí davant de la granja un altre boquet. I cap ahir avall, a les granges estes, hi ha una plantació d'oliveres que se les han dut totes al barranc. Els camins estan malament, sí. Per ahir avall no se pot circular. Per la paret de Masdenverge tampoc. I aquí al terme Masdenverge hi ha un lloc que no es pot circular. No sé, molt de mal. A la gravera de Masdenverge hi ha una que tampoc no treballa. També se l'han dut al barranc. Ha fet bastant de mal per aquí, sí. Sí, no ha fet el del 2000, però n'ha fet bastant. Mal, a mi m'ha fet mal també, jo tinc les ovelles allí i ara n'hi han tallat que n'hi ha almenys 10 o 12 metres, tenien a rampa i s'ho han dut tot. I ara no puc ni baixar ni pujar en els animals. I ara s'ha d'arreglar allò també. Per aquí, per tot, està malament, per tot, està tot, veure, tot el que agarra el barranc està per tot. I allà baix a la vall que diuen, també molt de mal també, anant de caramiant, saps? I per tot. Tot i que hi ha molts de camins veïnals que sí que estan greument afectats i que molts estan tallats, les principals vies municipals sí que estan obertes perquè els ajuntaments ja s'han afanyat a poder treure la runa que va quedar d'estos aiguats. La part positiva, ens explicaven aquí a Santa Bàrbara, a la cooperativa agrícola del camp de Santa Bàrbara, és que els aiguats han anat prou bé a les oliveres en un any que portàvem de sequera. Bueno, pues el que és la collita en si positivament, perquè després de tants de mesos sequeres i així, la veritat és que està igual per les oliveres i les olives, pues li ha anat de cine, no? Si tot va normal, estem a primers de setembre i per tant és època d'arreglar ja finques i, arreglar, i per tant pot ser, se podrà arreglar tot en temps, bueno, en temps, diem-hi, per a la collita o per a l'arreplegament de la collita.